bon dia, bona tarda o bona nit. Independentment de l'hora del dia que ens escolteu, cordeu i apreteu-vos els cinturons, perquè està a punt de començar el programa de Fórmula 1 català. Està a punt de començar La Moreneta. Preparats? Llestos? Ja! Hola i hola de nou, i dic tants holes perquè avui és el retorn. Hem estat unes quantes setmanes d'off-season i tornem amb la segona temporada de La Moreneta, el vostre programa de Fórmula 2 confiança. Preferit. Aquesta temporada, ja vaig donant exclusives, començarem amb Twitch, començarem amb YouTube. Ho intentarem. Ens posarem en sèrio amb el TikTok? És la gran pregunta. Tot això ho anireu veient al llarg de la temporada, però el que és més important de tot és que esperem que ho gaudiu tant com la primera temporada. Vosaltres dos, també, Aleix, Víctor, espero que ho gaudiu tant, i el millor de tot és que segueixo tenint la vostra companyia en aquesta taula. És el millor de tot. Que bonic, que bonic. Bravo, bravo. A mi m'ha encantat el Víctor. Començarem amb Twitch, començarem amb YouTube. Bueno. Ho intentarem. El programa d'avui, bàsicament, serà una prèvia de la temporada aquesta que ve ara de Fórmula 1, que comença aquesta mateixa setmana, avui mateix, amb els testos. Ja ha començat, de fet? Ha començat. No sabem què ha passat, però ha començat. No, per això no comentarem. Seguint el format de la temporada passada, farem la porra de la Moreneta i els he demanat als dos senyors d'aquí que també em portin un parell o tres de prediccions boges. Sí. Exacte. Després jo copiaré l'Aleix i us porto l'anècdota. El Víctor em copia a mi, porta el carrusel i fa, per tant, la versió 2.0 del Popurrí. Bueno, encara que li he trobat un nom. Bueno, li vol canviar el nom. Però... I l'Aleix també em copia a mi amb la versió 3.0 del Popurrí, que és el Motorhome. Exacte, secció nova que havíem estrenat a la off-season, però... Ningú havia escoltat. Efectivament. A part dels mecenes. Nova secció que és, bàsicament, el Popurrí 3.0. Dit això, que comenci la tertúlia. Espera, puc dir una cosa? Digues. Sí, vull dir una cosa. Que el programa avui és important, perquè, com sabeu, els previs sempre importen. Que comenci la tertúlia. La tertúlia. Doncs, nois, sincerament, no m'he preparat cap pregunta de prèvia. Passarem directament amb la porra i que vagin sortint els temes. Let's go. Vale? Comencem. Escuderies o pilots? Primer pilots, però vull dir una cosa. Sí. Qui encerti el campió, 5 punts. Vale. Si el que queda campió, vosaltres l'heu posat segon, són 3 punts. Vale. Encert de posició, qualsevol posició, són 3 punts, i si ens equivoquem per una posició, és 1 punt. Bueno, jo he de dir que tampoc ho he fet amb cap interès de guanyar cap porra, ni jo ho he fet com m'ha sortit del cor. Oh, vale. Que gran. Que bé. Veureu. Comencem amb l'últim. Jo haig de dir que aquest any, abans de tot, he estat molt més realista que l'any passat, que vaig ficar a Alonso tercer. Jo potser també. Jo no ho sé. Què va ser això d'Alonso tercer? I Verstappen quart. Jo he pensat com l'any passat, més o menys. Jo he estat més realista i l'he passat del tercer al primer, Alonso. Vull dir una cosa, abans de començar a gravar, eren i 8, sí. I la primera part dura 25 minuts. 25 Correcte. més 8... 33. Com ja que està. 33? Qui ho ha ficat últim? Logan Sargent. Logan Sargent. Tots estem d'acord? Sí. Voleu dir alguna cosa de Sargent? És jo americà. l'he posat... El seu tiet de Wikipedia. Sí, el seu tiet, sí. És francès. Jo l'he posat últim, però he dit... potser mereix més. Vols dir? No sé, però clar, he dit... és que porta un Williams. És americà. Tampoc No mereix Porta més. un Williams, és rookie... Que hauria de superar el Bond. Dóna gràcies Que no em si semblaria fa estrany. algun punt. Crec jo. 10 punts farà. 19. 19 punts i serà últim? No, que aquí serà el 19è. Ah, vale. Vale. Espera, Digues. canvio el número 20. Aviam el primer triple de la temporada. Bueno. Felipe Drugovich. Serà 21. No, No, 21 serà Sargent. exacte.
Per qui no ho sàpiga, Lance Stroll lesionat amb un accident de bici a Màlaga, operat a Barcelona. Que jo he de dir que no tinc res a veure, molta gent m'ha estat preguntant pel tema de... No tinc carnet de cotxe, no he pogut ser Encara no. Es perdrà els tests de pretemporada i es comenta que potser es perd la primera cursa. Sí. Quina Aleshores, desgràcia. si el Víctor diu que Drugovic serà 20è, vol dir que confia que Drugovic puntua. Sí. jo. Home, Vale. home. Té un Aston Martin. Si l'Aston Martin és el que s'està dient que és, Pot acabar de ser així em una semblaria mica de estrany. manera tonta. Em semblaria estrany que no puntués. Ara sí. Haurem d'anar ràpid amb aquests perquè si no no Sí, arribarem als sí, primers. per això. 19è. Albon. Albon. De Vries. Mm. Jo crec, sincerament, i ara ho veureu amb els següents, que Alfa Tauri no estarà molt lluny de Williams. O sigui, estarà millor, però no estarà molt lluny. Jo també I De crec. Vries tampoc crec Jo que també faci crec. una grandíssima temporada. 18è, Sonoda. Magnussen. jo poso Albon. Em queda el Williams aquí. Vale. Magnussen molt baix. Sí, jo crec que... No confies en Haas? No gaire. I confies a Hülkenberg per davant? Ara ho veuràs. És que Hülkenberg és la meva debilitat. 17è, Hülkenberg. Tsunoda. Sonoda jo també. Lògic. Jo ja he deixat fora els Williams i els Alfas, vosaltres també? No, Jo no. jo no. És veritat. 16è, Joe. De Vries. Hülkenberg. De Vries molt amunt, Joe molt a baix, crec jo. Desenvolupa. Arrossega la pregunta. Justifica. No ho ha fet malament, però crec que l'Alfa Romeo no tindrà un... O sigui, crec que el fet de que tot el que hi ha amb Audi, que Alfa Romeo és el seu últim any, aquest any ja estaran com, bé, dona una mica Pa igual. què? I Pa què? crec que... Serà el 8è cotxe per tu? Sí. I a prop d'Alfa Tauri, de fet. Seguim Bueno. amb el 15. Magnussen. Hülkenberg. I Magnussen. O sigui, Hülkenberg, els tres o sigui- confiem que el El Haas 8è, està... el 7è. Per mi el 8è, perdó, serà Haas. Jo personalment veig per davant a Hülkenberg que no a Magnussen. És veritat que porta un parell de temporades fora de la Fórmula 1, però per mi és més pilot que Magnussen. O sigui, sí, és més pilot, jo crec que té més talent, però és molt més inconsistent. Jo crec que és al revés. Jo ho veig així, eh? A veure, jo crec que cap dels dos és un gran talent No, i una no. estrella emergent, precisament, però Bueno, recordem la primera cursa de Magnussen. Ah, primer i últim podi. I va quedar segon, eh? De xiripa. No de tothom ha xiripa. fet això, eh? Tu has quedat segon? Ho he intentat. Però no. 14è, Nick de Vries. molt amunt. Su. Guan Yu Zhou, jo també. Desenvolupa el perquè De Vries tan amunt si confies tan poc amb el Tauri. Perquè... I que quedi per sobre de Sonoda. És el que no entenc. Tio, perquè només tinc una cursa per jutjar-ho, però la cursa que va fer l'any passat em va semblar motiu de sobres per pensar... És que Monza, pots que estar- Monza sempre és... Bueno. No és el millor lloc per considerar vegades- els talents d'un pilot. Efectivament, va guanyar Ricciardo, o sigui... Ha guanyat Gasly. A vegades t'has de tirar un triple i me l'he tirat. Ja. Vale, em sembla bé. 13è. Valtteri Bottas. Tretzer, Stroll. I jo, Bottas també. Ja és ho Stroll veureu. o és Aston? Quin és el problema? Stroll. Vale, vale. És Stroll. Vale, vale. Sí, perquè serà com campió un i l'altre tercer. És una mica estrany, Campió. però... Tu i jo, Bottas, confiem que Alfa Romeo estarà per aquestes Sí, més o no? menys. És el que tu deies amb el tema Sauber. 12è, Piastri. Ocon. Gasly. Per mi Ocon. És que aquí, després suposo que quan parlem d'escuderies ho veurem, Alpine i McLaren seguiran lluitant entre ells, crec jo, i no estaran molt lluny d'Aston Martin. Bueno. O sigui, ja estem posant Aston Martin per davant de... Quarts. Bueno. O sigui, repetim 12. Ocon, Piastri i jo, Gasly. Sí, 11. Lance Stroll. Gasly. Piastri. Desè, Lando Norris. Bottas. Stroll. Botes molt amunt, però veus? Més o menys, Sí. ara estem els tres. No fiquem el mateix, però estem amb els mateixos Ja. pilots. Per això és el que deia. No del tot. Jo tinc bastant clar d'aquests tres equips qui va quart, qui va cinquè i qui va sisè. Jo ho tinc clar. Tu has posat en Norris aquí, o sigui, veus a McLaren 6è. Sí. Ells mateixos van dir que comencen malament, que es veuen ja amb problemes. Qui? McLaren? Sí. I que crec que fins a Bakú no podran portar millores. Bueno, doncs... Podrien perfectament estar últims. O sigui, McLaren va començar la temporada Sí, barallant-se per un mare de 17è, Déu, l'any passat. 17è posició. Els dos a Q, la primera, no va ser? Sí.
Vaya Sí, suplici. com li passi això a cert equip de color verd, riurem molts de nosaltres. La cosa és botes de Z? Sí, Tant confies en el Ojalà. nostre pilot? pure Ojalà. talent, pure talent, Ojalà. pure talent. 9è, Esteban Ocon. Piastri, Ocon. 8è, Pierre Gasly. Norris, i Norris. 7è, Fernando Alonso. salsa, ara ve la salsa. Pérez, Fernando. O sigui, Pérez. el Víctor i jo crec que ho tenim clar. Els 3 de dalt, o sigui, els 6 de dalt seran els 3 Sí, equips. sí, No. sí. No. No, però perquè tu estàs borratxo per Alonso. Estàs borratxo d'amor. Avui portes fins i No. tot els colors, tio. Cop de sort. Sort és el que necessitarà Alonso. És veritat, es podria ara veure la nostra Ensenya. retransmissió, Ensenya. color verd. Bravo. No es veu la lletra. Bueno, El porro aquest de Pérez setè? és Checo Pérez. No és tan poc. No, perquè jo l'he sigui, posat sisè. O sigui, Jo també. O sigui, Aviam, No és tan aviam, poc. siguem lògics, sisplau. Vale, jo he posat sisè a Checo. Jo també. Jo Alonso. Vale, bueno, no és tan porro. O sigui, a mi no em semblaria estrany O sigui- que el millor Aston Martin sigui el pitjor dels Red Bulls. Et sembla Per que sobre. o sigui, Aston no estarà tan lluny com perquè Alonso pugui estar per sobre de Checo. Jo crec que Aston no estarà tan lluny del nivell de pilotatge de Checo Pérez. Vale. Aquí ho deixo, aquí ho deixo. Cinquè, Carlos Sainz. Carlos Sainz. George Russell. Jo segueixo... La mentideta, no? No és la mentideta, Seguim un altre no, any, però seguim. crec que el Ferrari farà un pas endavant. Quart, George Russell. Russell. i Carlos Sainz. No estic tan lluny de vosaltres. No. Tercer, Charles Leclerc. Lewis Hamilton. Lewis Hamilton. Segon, Verstappen. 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 I primer, Hamilton, Hamilton. Leclerc i Leclerc. Yes! No estem, On has Jo... posat Alonso? Sí, sí. Sisè. no estem tan mal encaminats O com sigui, l'any passat. el meu top 6 és Leclerc, Verstappen, Hamilton, Russell, Sainz, Alonso. Jo canvio l'ordre de Sainz i Russell i de Checo i Alonso. I tu tens aquí que guanya Hamilton. Hamilton, Verstappen, Leclerc. Guanya Aquest Hamilton... home vol el no, vuitè. escolta, guanya Hamilton es retira i Alonso agafa Mercedes? No. Llavors, tota... Daniel Ricciardo va a No, Mercedes. Daniel Ricciardo anirà de Red Bull a Mercedes ara que et retirat. Clar que Ara, sí. ara mateix, ara mateix. Passem a escuderies. I aquí ens podem explayar més, perquè encara tenim un quart d'hora ben Sí. maco. Desè, ja ho hem dit tots. Desè? Sí. Voleu passar? Williams. Williams. Què espereu de Williams? Quantes curses fan punts? Podrien posar... 5-6? Podrien posar Sir Frank Williams a competir i faria millor paper. Potser ho està fent, però com que no el podem veure. No. Novè. Alfa Tauri. Nové Alfa Tauri, sí. Vale, sí. Alfa Tauri també. Guanyaran Jo més diners per He la de roba fer un pel veu Mundial de parèntesis, si m'ho permeteu. Williams, us faig una petita actualització de la meva campanya del Fórmula 1 Manager amb Williams, i estic al quart any, vale? I el Gran Premi de Bahrein de 2025 l'ha guanyat. He fet un 1-2 amb Williams. És la foto que vas penjar... Efectivament. El podi era el següent. Primera posició per Charles Leclerc, a Williams. Segona posició per Lando Norris, a Pues Williams. Jo vull escoltar la tercera. I tercera posició per Guan Yu Su, amb Aston Martin. Aquesta és la que volia. O sigui, si jo he pogut, Sí, Williams pot, clar, o sigui... Estàs parlant del 25. Crec que queda. Sí, però jo al 2023 vaig guanyar una cursa amb Williams, eh? I amb quin pilot? Era Piastri? No, amb Albon. O sigui, jo espero coses importants de Compte. Williams. El Bowner. 8è, sí, el Bowner, el que tu em dones. Sí. 8è. Haas. 8è Haas, també. I Haas també. Sí, sí, sí. O sigui, aquí aquesta porra no la guanyarà ningú, perquè tots estem ficant més o menys el mateix. Bueno, anem a veure. Sí, no? Jo crec que mirarem més coses. Setè. Alfa Romeo? Alfa Romeo. Alfa Romeo. Però a partir d'aquí canviem molt. Sisè. McLaren. Alpine. Alpine. 5è. Aston Martin. Aston Martin. McLaren. Quart. Alpine. Jo diré McLaren, al quart. I jo dic Aston Martin. Jo és que, clar... O sigui, fiques Aston Martin A- a- 5è, vale, però vale. Alonso 7è. Sí, Espera. 6è. Està tot pensat, perquè Alonso és 6è, però Stroll serà 13è.
Ja, és que Clar. tu has ficat aquí una parella molt separada. Jo crec que Alonso, i aviam, és una parella separada en termes de talent. Jo crec que aquí Alonso es marcarà un 2012 que va fer, crec que Ferrari portava 112 punts i Alonso portava 110 i Massa 2. Doncs aquest estil es farà la temporada. I estic completament segur. Creus que farà 100 punts Alonso? 100 i més de 100. 145. Quan fa que no arriba a 100 punts Alonso? A l'11, eh? Des de l'accident en bicicleta. El Víctor està avui sembradíssimo, eh? Tercer. Tercer la Merche. Jo aquí... Ferrari. He tornat a utilitzar la mateixa fórmula i com... El matemàtic, eh? Com el meu company Verstappen carrega amb una motxilla important que és Checo Pérez, he dit Red Bull tercer. Jo crec que Red Bull i Ferrari estaran molt a prop. De fet, tinc dubtes, però jo crec que... Molt a prop de ser el segon després de Mercedes, no? Sí. Jo no. Merche tercer. Víctor, apropa't al micro, per favor, que Vull. sembla que no sàpigues fer sisplau. ràdio. Bueno, Segon, Mercedes, Red Bull, Red Bull. I primer, Mercedes. Ferrari. Ferrari. Tu i jo ens emportarem una altra hòstia aquest any. Però... Aquest és l'any de Ferrari, O sigui- estic completament segur. És que completament. Més val no creure-hi. No, és que el Ferrari és com l'Atlético de Madrid de la Fórmula 1. Té tot el necessari per guanyar. O sigui, l'Atlético a la Champions cada any és el seu any. Són feixistes. També, bueno, en certa manera. Aviam. Vull dir, Jo... o és com l'Arsenal aquest L'Arsenal. any, o el Liverpool últimament. Jo vull fer una Este es nuestro crítica. año, no? Sí. M'agradaria fer una crítica. I com pot guanyar Mercedes? Ningú vol que guanyi Mercedes. De fet, per I em començar... semblaria un crim, un delicte total, guanyar amb una livery que és meitat color negre, meitat fibra de carbono. No, o sigui, No t'agrada el Liberi? m'agrada la livery, però això de que... Mira, O sigui, en certes parts, vale, però és que a mitja livery I jo- no és color. Crec I que jo l'han que- votat com dins dels seguidors de la Fórmula 1 Com a Insta, la millor. La millor. I mira, mireu que jo sóc el més bo amb Mercedes aquí. Sí. A mi no m'agrada gens. O sigui, durant un any per la reivindicació i tal, posar el negre està bé, però... Estava bé. Desenes de milers han votat la millor livery, Desenes de milers, 31% Mercedes. La segona era I és que Ferrari, 15 Alfa Romeo. Entenc lo del pes, però mola molt més platejat. M'encantaria veure totes les estadístiques, o sigui, tots els equips, per veure qui ha votat a Red Bull. Qui ha tingut els dallonses per dir Red Bull és la millor. L'altre dia ho preguntava per Twitter. Creieu que la Fórmula 1 hauria de dir alguna cosa perquè els equips deixin de no pintar? No. Perquè s'estan com estalviant el pes i s'estan carregant les liveries. Vull dir, crec que és l'any més negre que hi ha. Per liveries, no pel pare de Hamilton. No. Hòstia, no recordava que teníem... Ha tornat. Sí. O Honkilton. No, el Honk és aquest. Aviam, era per fer la barreja. del tema de les liveries de colors, sí, jo crec que s'hauria de fer alguna cosa, perquè sí que veig que falten colors, potser, a la graella. A mi em falta un blanc, que no sigui... Haas. Però Haas... És que, a veure, ho hem d'assumir, Haas és lleig. Sí. La livery de Haas és lletja. Jo, liveries lletges, no vull. No vull... O sigui, no sé qui li vaig dir l'altre dia, potser crec que era tu, Víctor, però que això s'havia de deixar en mans dels fans. Sí? S'hauria d'obrir un concurs públic, com si fos una llicència de ràdio o el que fos, i escollir, jo què sé, fer una votació o tal, i sortirien, de veritat, graelles brutals. Què opineu de les liveries especials? Tipo la d'Alfa Romeo, la camuflatge o la rosa d'Alpine? A veure, és que la rosa d'Alpine és... És la de l'any passat. Si ho fas, fes-ho com McLaren a Mónaco. Efectivament. Ja està. Per mi, Què va fer McLaren a Mónaco? Golf. És veritat. exactament. Jo li he de donar crèdit al CM de la Fórmula 1 que quan va sortir l'Alpine va fer una comparativa amb vídeo de l'Alpine del 2022 i el del 2023. I Va canviava saber i era trobar exactament diferències? el mateix. És O sigui, No, la gent d'Alpine aquest any ha tingut uns collons molt grans. Vull dir, se'ls liqueja el cotxe més d'una vegada. Dins de la mateixa launch car se'ls hi torna a sortir i tot i així tenen els collons a presentar-lo. efectivament, que jo durant l'últim programa off-season vaig dir no seran tan
imbècils com per dir sortirem amb la Liberinova. I ho han fet. Ho van fer. Més porres, que aquestes no us les he dit perquè són així que es poden treure ràpid. Més poles. 5 punts. Més poles. Leclerc, Leclerc jo Leclerc. també. de màster. Aquí sí. Més victòries, també 5 punts. Hamilton. Verstappen, Leclerc, o sigui, guanya Leclerc al Mundial, però Verstappen més fiabilitat. Fiabilitat. victòries. Vale. Més voltes ràpides, també 5 punts. Més voltes ràpides, Verstappen. Russell. Verstappen. Pilot amb menys abandonaments, 10 punts. Menys abandonaments. Alonso. Confies amb el motor Mercedes, eh? Sí. Bobo. Jo fico Russell. És que no abandonarà cap cursa, Alonso, fes-te cas. Bahrein, doble DNF. No sé. Víctor, Increïble. tens entre 20 pilots per triar. Botas. se apaga el motor Mercedes en la tercera vuelta. Aquesta, l'any passat la vam posar, però crec que no la vam tenir en compte, que és més virolles, Buf. i jo dic Sargent. Per l'únic fet de que és Tsunoda. el més inexperient. Stroll. Tsunoda, Te la compro molt. Equip menys fiable, que més abandona. Alpine. Williams. El que més abandona. Sí. McLaren. I aquest any sí que es pot fer en sèrio, perquè l'any passat no la vam fer en sèrio. Rookie of the Year, 20 punts. Nick de Vries. De Vries. Jo crec que Piastri. Oh, no, Ai. no, Piastri. Me n'havia oblidat de Buah. que estava Piastri. No, Nick de Vries. Piastri, home. I això- Home. De Vries quedarà per davant de Tsunoda i Piastri no quedarà per davant de Norris. Ja, però Norris és molt més bo que Tsunoda. És molt més difícil quedar per davant. Ja. Vull dir, Norris potser és un top 5 talents actuals. Sí. No. Sí. No. Si tots tinguessin el mateix cotxe, Norris et queda cinquè. Qui Mínim. dius? Mínim, sí. Verstappen, Hamilton, Leclerc, Alonso, Norris. Aquests són els 5 El Norris de 2021, que l'any passat va estar una mica... No ha fet el mala temporada. Bueno, Però bueno, més preguntes. Per mi, perquè serà el seu primer any i tothom li costa, però Piastri és més talent que Norris. mira, queden 3 minuts. Fem un minut de cadascú la seva... Tres porres Tinc random. 4 preguntes així ràpides i després fem les porres random. Vale. Pilot sorpresa. Aquí ja no Piastri. és porra ni res, Alonso. Stroll, sí, Alonso. Alonso. Sorpresa. Jo crec que és Stroll. Gasly. Alonso. Escuderia sorpresa, jo crec que McLaren. Aston Martin. Tom Martin. Pilot decepció Checo Checo. Sí, Checo. i escuderia decepció Alfa Tauri. Alpine. Quines ganes li tens, McLaren. Vale, Víctor, ràpid, primera predicció boja. Aquest any Bottas guanya una cursa. Uau! És molt boja. Retirada de Hamilton. I jo crec que l'himne espanyol sonarà 5 vegades al podi. Uau! La 33, la 34, la 2, la 3 i la 4. Jo ho tinc clar. Segona, Segona. com l'espanyola, segona. Que a l'última cursa la batalla pel títol serà 3. Els 3 primers que he dit se l'estaran jugant. Leclerc, Verstappen, Hamilton. Uf, Tant de bo, tant de bo, mataria, tant de bo. mataria per veure això. Em vaig a Abu Dhabi a veure això en directe. Ens ho pagues? Sí, ara mateix. La meva predicció, hi haurà un canvi de pilots a mitja temporada i Ricciardo passarà a ser pilot titular de Red Bull. I per això no l'has ficat en el top 20 de la porra. És que si no, ja se'm veia per on venia. Bueno. Home, Jo crec que Verstappen i Hamilton es xocaran en 4 curses. Bueno, Vull dir, aquest any tindran cotxes que podran estar més a prop Yes. i no pararan els mal rotllos. i Leclerc dirà... Per això crec que guanyarà el Mundial. I última predicció boja. Bueno, la meva no és del tot boja, però la que Drogovic puntua. ho desitjo Em amb sembla molt tota boig. la meva ànima. Cataclisme, però autèntic cataclisme, mai vist, o sigui, que mai s'hagi vist una tensió igual entre companys alpin. Però de veritat que no es puguin veure, Però és que no és no parlin entre Predicció, els boxers. predicció, no és boig, predicció no és boja. boig. Ocon li roba la nòvia a Gasly. La nòvia de Gasly, que crec que és més petita que nosaltres. Ah, sí? Crec que sí. Joder. Jo crec que en 2 ocasions Haas al podi. Què dius? Va, Tu has dit home, Bottas va. guanya. Bueno, Està al mateix Va, puto fora, nivell. fora, vendehumos, fora. és Bottas. Diu el que creu en la 33. A veure, no em sembla... És que no sé si... Jo ho veig possible, per què no? Una cursa boja, a Canadà, que torni a ploure... Pregunta ràpida. Deixin el mag treballar. Millor cursa de la temporada i
passem als anuncis. Millor cursa de la La millor. temporada. Silverstone, no falla. És tiro fàcil. Spa. Barcelona. Passem als anuncis, butlletí de notícies i ara tornem nosaltres. I am stupid. I am stupid. Doncs comencem amb la primera robada de secció d'aquest programa i I de la temporada. de la temporada. I com he comentat, li robo la secció a l'Aleix, me la faig meva, porto una anècdota, que la diferència és que jo li he posat un títol a l'anècdota, cosa que tu no acostumes a fer. Es diu l'anècdota. No, però un títol de l'anècdota. Que el títol d'aquesta anècdota és l'accident que no se sap res. L'accident que... Ah, vale. És un accident que és bastant conegut, però hi ha molta gent que tampoc el coneix en si, i com que s'apropen els testos i va passant testos, doncs he cregut que és oportú parlar-ne. Yeah. Crec que vosaltres dos sabeu de quin accident parlo. Barcelona, 2015, el nostre estimat Nan, Sí. Fernando. The Nan. Amb una mica de rerefons, hem de partir que en aquell moment Alonso havia deixat Ferrari per tornar a McLaren, on ja havia corregut la famosa temporada 2007. McLaren havia reprès en aquell moment la seva relació amb Honda, que havia aconseguit, juntament amb l'escuderia britànica, un gran èxit a finals de la dècada dels 80 i a principis dels 90, i es parlava de que, com que aquesta barreja havia anat tan bé, doncs tant Alonso com Button podrien tornar a gaudir d'un èxit Bueno. amb l'escuderia britànica. Va ser el primer plan, eh? Clar, era el primer plan, la primera venuda de fum. Aleshores, com és habitual durant cada temporada, McLaren va participar en diferents sessions de prova. Una d'elles, el 22 de febrer, o sigui, ahir va fer 8 anys, Sí. justament, Felicitats. al circuit de casa nostra, de Montmeló. Circuit que dona nom al nostre programa, o sigui, no som ni un programa cristià ni, No, clar, ni és res veritat, de això s'ha de l'estil. dir. Són les curves 7 i 8. Efectivament, la pujada de la Moreneta. Exacte. Els primers signes d'aquella temporada, que seria una temporada turbulenta, ja es van donar perquè McLaren experimentava una falta de fiabilitat i va publicar uns temps no competitius d'aquella prova. Què va passar? Durant la sessió final, el McLaren d'Alonso estava a la corba 3 quan de sobte es va desviar contra la dreta i es va estavellar contra el mur. Així com qui no vol la cosa, com del no-res. Vettel, que estava en Ferrari ja en aquell moment i estava darrere d'Alonso quan va passar, va creure que l'accident era estrany. I es va veure que, a més, l'accident havia estat a una velocitat baixa, per ser en Fórmula 1, eren uns 150 km per hora. Quan es va estavellar contra el mur eren 105 km per hora, cosa que va fer que el cotxe tampoc no es veiés amb molts danys, però sí que es va veure que s'havia de fer una revisió del sistema de caixa de canvis. Tu, Víctor, saps el que és una revisió del sistema de caixa de canvis? I molt bé. I també una revisió de la unitat de potència. Aleshores, aquella tarda, per tant, ja no van poder seguir amb els testos. No obstant això, la preocupació va començar a sorgir quan Alonso aparentment no podia sortir de la cabina. L'equip mèdic es va afanyar cap al McLaren, on van realitzar els primers auxilis i el van arribar a transportar per aire a l'hospital, amb helicòpter, naturalment. O sigui, un accident que representa que havia de ser fluix, estavellant-se a 105 km per hora, que és una cosa que nosaltres podem sobreviure, Sí. i va acabar a l'hospital. En aquell moment, McLaren va dir que havia estat culpa d'uns vents impredictibles i va afirmar que Alonso s'estava recuperant bé a l'hospital i que el seu estat era normal. També van dir que el cotxe no portava cap error mecànic, per tant, que era tot culpa dels vents. Tanmateix, els aficionats de l'esport van assenyalar que aquest accident era qualsevol cosa menys normal, amb Alonso no només passant 3 nits a l'hospital, sinó perdent-se el Gran Premi d'Austràlia, sent substituït per un Magnussen que no va arribar a córrer. No va començar amb problemes de motor, justament. Més tard es va determinar que Alonso havia patit una commoció per culpa de que havia tingut 2 col·lisions al cap i els metges li van recomanar que no competís aquesta cursa per límit a un altre cop. O sigui, per límit, per evitar el risc de síndrome al segon impacte, que se li diu. Alonso va tornar després a Malàsia i va competir la resta de temporada bé. Ara, comencen els rumors i teories. La frase "em dic Fernando, competeixo a karts i vull convertir-me en pilot de Fórmula 1" és una frase que s'ha dit molt fent referència a aquest accident durant els últims anys, i és que es diu que Alonso la va dir just després de xocar, quan els metges van anar a fer-li els primers auxilis. Es diu que Alonso també
creia que era l'any 1995, en el moment en què recuperava la consciència, després d'haver estat colpejat contra la paret. Home, per la velocitat del McLaren Honda potser sí, Potser sí que era del 95. Ja està el graciós, ja està. Es parla també de que Alonso va arribar... O sigui, aquesta és una de les teories. Després també es diu que Alonso es pensava que encara estava en Ferrari i es va posar a parlar en italià del no-res. Vale. Ara, segueix sense saber-se. He estat una llarga mitja hora buscant informació i encara no se sap què va passar amb aquell cotxe. Es diu que el producte de la commoció va ser arran de que l'accident va ser amb un angle agut, en lloc d'un angle pla que hagués frenat més el cop. Coses rares tècniques. Sí? Però no se sap el per què el cotxe va fallar. Perquè les mans d'Alonso amb un meló no fallen. Efectivament. I menys a la curva 3. Què va passar? Seguirà sent un misteri. Garni Milenio. A veure, jo com a teoria, el tema de la commoció no t'ho compraré perquè... No, la commoció la va tenir. Si no, no hagués estat a l'hospital. Bueno, però la va tenir després, com a molt. Bueno, al donar-se el cop de cap contra la paret. Efectivament. Jo crec que per mi Alonso és un ésser perfecte i no podria tenir aquest problema, menys conduint. I si algú el va hipnotitzar? Qui? Jo va agafar en el seu moment... Tu amb 13 anys o 14? Per què no? Efectivament, amb 13 anys o 14 jo recordo que hi havia la teoria que era com una descàrrega elèctrica També hi ha aquesta teoria. Del motor i però no sé què. Tant Alonso com el seu representant havien dit que no. Home, i què diràs? Que sí? Ja. Arrisques a l'equip i sí, en termes de seguretat. Han passat 8 anys i encara no se sap res, Això sortirà quan Alonso tingui 80 tacos, dirà, lo que passó fue tal. És una opció. Si ho saben. I si tampoc ho saben. Clar. Qui sap? El accidente misterioso. Dit això, fins aquí l'anècdota, i passem amb la secció del Víctor. Víctor, Digues, carrusel, carrusel. què ens portes? Què us porto? Doncs... No faré més preguntes, pots seguir. Doncs mira, fins i tot li podem canviar de nom ja. Motorhome. Li podem dir... Ah, no, Motorhome. No. Sisplau. Li podem dir... El zoològic. O la granja, o la fauna. Com li vulgueu... La fauna mola. Perquè som animals? Sí. Però és que, al final, potser la millor manera de definir-ho és la fauna. Per què? Perquè avui us vinc a parlar de tipus de persones. Això és una secció que puc fer en algun altre moment. Vale. I que fins i tot puc parlar d'altres coses de la forma. Jo, com a representant de la Moreneta, ho patento, ho accepto. Patentem la fauna? Doncs al final és la fauna? O sigui que... endavant, sí. Endavant amb la fauna. Això és censura, Vale. Llavors, avui parlaré de diferents tipus d'aficionats a la Fórmula 1 durant els tests. Obro un grandíssim parèntesis. Es veu que Aston Martin li ha ofert a Vettel córrer en el lloc d'Stroll a Bahrein. Hòstia. Uau, duplon, Duplon, m'encantaria. Jo crec que dirà que Però no. Vettel ha dit que no. Bueno, Ja està, ja pots tornar, perdó. llavors, Tipus de persones mirant els testos. sí. Vale. El primer de tots és l'espectador que està a l'atur, val? Es mira tots els tests. Tot. Que recordem que són 24 hores Sí. en 3 dies, a més en horari laboral. Sí. Moltíssimes hores. Òbviament, està al sofà de casa. Sempre va acompanyat d'una bossa de ganxitos Vale. o de crispetes. No pot faltar. Depèn de l'estona. Però els ganxitos em quadren més, perquè... Però els ganxitos després, quan se'ls acaba, rotllo que se'ls aixuga amb la panxa, no? Sí, Mm. i ho deixa al mando, saps? I acaba llapant el mando, fins i tot. Uau. I al final, com a estat de WhatsApp, té la 33. Ja està. Aquest és el seu estat de WhatsApp, vale? Aleix, Podria perquè m'imagino ser- que podria ser un estat de WhatsApp teu. Sí, Vull dir, de fet, ell ho ha tingut a notes d'Instagram. Mira, jo a notes d'Instagram he tingut cada cosa, o sigui... Bueno. No faré més declaracions, però sí. Sí. Moltes vegades he vist
La 33, Alonso... Sí. El següent és el periodista que li han donat l'oportunitat de la seva vida. De fet, si em Perdó. permets, Digues. molt ràpid, fa un parell de setmanes vaig anar a Madrid. Vale? Hi havia una parada de metro que era línia 1, Anton Martín. Però vaig fer a la meva parella, la vaig fer perdre el metro perquè posés el següent en 3 minuts i fer una foto i dir no! Com que en 3 minuts un metro a Anton Martín? Impossible! Continua, Víctor. Està malalt aquest home, Bueno, el següent tipus de persona és el periodista que li han donat l'oportunitat de la seva vida cobrint els tests i precisament és l'oportunitat de la seva vida perquè després d'aquesta ja no se sabrà res d'ell. No se sabrà res. Llavors, és passadíssim per Twitter donant-li les gràcies a un mitjà random que és el que al final en aquest mitjà li han donat l'acreditació per complir el cupo. Perquè podem ser nosaltres. Bueno. Llavors, Gràcies es creu ràpida. periodista però només fa fotos a la taula de temps i els pilots i es fa selfies amb els pilots, és l'únic que fa, i fa retuits a Víctor Abad. Nosaltres. Ja està. Sí. Vale? L'streamer També nosaltres. té merchandising del xino Això ja. mentre es veu els tests. També estampa ganxitos Vale. i també estampa tots els tests. Vale? Llavors, els nostres amics d'Asfalt Diumenge no entren dins d'aquesta categoria. Perquè no faran tots els tests. I perquè ells són guais? Però els nostres amics de Fórmula Sí. Ràpida No ho sé. Els fan tots? els fan tots. Wow. I reaccionen més a Twitter que als tests com a tal. Vale. Vale? El següent de la fauna és el team principal. Torna amb 5 quilos més després de l'hivern, que els perdrà tots durant una temporada per estrès, no perquè facin esport. Fa veure que durant tot el dia que està fent feina, però en realitat està jugant al PokerStars, al telèfon, i ven la moto als aficionats de que aquest sí serà el seu any. Vale? Fred Basser. Perfectament. Sí. Llavors, el fill d'un multimilionari. L'Ancestrol. Es passa tots els tests intentant xupar càmera als boxes, Tindrà un accident amb bici. intenta parlar amb mecànics perquè creu que algun dia treballarà d'alguna cosa a la Fórmula 1. No ho sap, però el pare li ha pagat el pip perquè deixi de fer nos a casa, de consumir drogues i maltractar la minyona. L'Ancestrol. Segueix consumint drogues, però lluny del seu pare, i maltracta però a les hostesses del circuit. I, bueno, això, té un accident amb bici i és l'Ancestral. Perfecte. La persona antifórmula 1. No para de donar la tabarra amb què ha començat la Fórmula 1 i que, joder, que plastes són el que els agrada la Fórmula 1. Saps? Torna a posar el tuit de merda dient que la Fórmula 1 no és un esport, és un pesao, que callis ja pesao, que la xapis ja d'una puta vegada pesao. I l'última persona, ja amb això acabo la secció, l'última persona de tota aquesta fauna és Adrià Garnica. Hòstia puta. Que és Oh my God. Que és l'espectador a l'atur, però sense estar a l'atur. I ja està. Mira puta. Vale. Dit això, Víctor, Sí. ets un fill de puta. Sí. Moltes gràcies. Aleix, tu et preocupaves perquè deies que tenies molta informació, que no tindries temps. No, ara ho veurem. Tindràs temps. Sí, el tindrem. Que comenci la secció de l'Aleix. I think we should retire the car. There's no point going to the end. What are we doing, guys? Seriously? Shut up. Steering wheel. Flaps the steering wheel, yeah. Steering wheel. Somebody tell him to give it to me. Is that who I think it was? Yes. So loser. Començaré igual que he començat amb el Víctor. Aleix. Vale. Poporri 3.0. Sí, li pots dir així. Motorhome. Motorhome, efectivament. Què ens portes? Avui ens porto una cosa que està bastant relacionada amb la secció del Víctor. També m'insultes? No, Vale. aquesta vegada no. De llançar-te al sofà, quedar-te amb els ganxitos veient els tests, però no precisament els tests, perquè demà divendres 24 s'estrena a Netflix la 5a temporada de Drive to Survive, És veritat? És veritat. de Netflix. Netflix, plataforma que, amb la nova política de no poder compartir el compte, s'ha guanyat el meu respecte, he de dir. I és més, t'he de donar les gràcies, Netflix. Gràcies, Netflix, per privar-me de veure Drive to Survive. No tinc tant interès com per buscar a todoseries.net els 8-10 episodis d'aquesta sobreexagerada sèrie que moltes vegades confonem amb un fanfilm de Gunther Steiner, així que és d'agrair, és d'agrair. Així doncs, degut que no tinc la possibilitat ni l'interès
tot s'ha de dir, de veure la 5a temporada, vull començar la temporada, doncs, com encara queda un parell de setmanes i tal per veure acció de veritat, doncs la vull començar... Una setmana, no queda tant. Bueno, però tenim temps per aprofitar. Doncs la vull començar donant unes recomanacions cinematogràfiques del món de la Fórmula 1 per fer una mica més curta l'espera per la primera cursa. Quantes portes? 5, M'encanta. molt ràpid. Primera, vale? Anem de menys a més. Si les hem vist, les comentem, que tenim temps. 5, aquesta no l'he vista perquè no ha sortit. Williams, Untold Story. I tampoc ha sortit de la tomba. Tot i l'epicitat del nom... M'has enganxat la merda aquesta, de riure'm de Williams. No, home, va, home. Pobret. Tot i l'epicitat del nom, no us penseu pas que és un documental de l'època sagrada de Williams, dels 90, Mansell, Prost... No. Es tracta d'un documental que l'escuderia ha fet degut al seu poc protagonisme a Drive to Survive. Literalment és per això. En sèrio? És per això. En aquest cas, he de dir que entenc a Netflix. Els entenc. Sí, no. I diu així, a través d'una sèrie de 2 parts, segueix els high and lows, que us puc assegurar que seran més lows que highs, de 2022 a través de continguts mai vistos i que descobriràs de la mà de Williams. És el post amb què han patrocinat aquesta nova sèrie que de ben segur que, bueno, tindrà la seva audiència. On es pot veure? Crec que és gratis, a la web de Williams. Jo vull veure la Tifi. A la web de Williams. És que penseu que és l'única manera de veure la Tifi. El comiat de la Tifi, efectivament. Efectivament. Us la mirareu? No. No. Quarta, tenim una pel·lícula, Grand Prix, pel·lícula del 66. Iron Man 2, ara no t'ho esperaves. Estem desubicats. Iron Man 2 Què ha passat aquí? té una molt coneguda escena en què el mateix protagonista, Tony Stark, participa en una cursa de fórmula a Mònaco. Un moment bastant random a la saga de Marvel, però el cas... 44 anys abans, Grand Prix va incloure també una escena de Mònaco i la Fórmula 1, però aquesta vegada no era actuat, sinó que era un curtmetratge de les curses reals que es van protagonitzar l'any 1966 a Mònaco, motiu pel qual podem veure al film llegendes com Juan Manuel Fangio, John Surtees, Jim Clark o Jack Brabham. O sigui, les escenes de cursa en si són de la pròpia cursa, o sigui, són les primeres on boat que hi ha. I a molt bona qualitat per ser del 66. La sinopsi... Recomanada? Ara us la dic i em dieu què us pot semblar. La sinopsi. Pete Aaron és corredor al Grand Prix americà, que no sé què és, no t'ho sabria dir, però l'expulsen del seu equip després de la mort o deixar ferit greu al seu company d'equip, Scott Stoddart. Vale? No et sabria dir si el mata o el deixa... El deixa mort. Bueno, Com que se'l troba pel carrer, li fot 2 hòsties i es queda allà. efectivament. El seu company d'equip. Per tant, l'acomiaden. El que passarà O sigui- entre gas i llocon aquest any. Quan es veu sense futur al món de l'esport, fitxa de sobte per un equip japonès i així aconseguirà triomfar tant a nivell professional com en l'amor al lligar-se a la dona de Scott Stoddart No. després de causar-li l'accident. No! No. O sigui, sense cap mena de sentit. Tercera, Schumacher. Schumacher. Pel·lícula de Netflix que no he vist i que tampoc veuré gràcies a les lladres d'aquesta plataforma. I, bueno, Schumacher és una pel·lícula documental... És més documental que pel·li. Efectivament, que es va estrenar l'any passat a la plataforma i que va ser doncs, tot un esdeveniment per la comunitat de la Fórmula 1. Crec que potser la vam comentar fins i tot a la temporada. Llavors, no la vam comentar, perfecte. No. A través d'aquest documental veurem la cara més íntima del 7 vegades campió del món Michael Schumacher, aquell que tants rècords va establir. La veurem a través d'imatges d'arxiu, contingut mai vist, entrevistes i declaracions del seu entorn. No faré ninguna conya. No, anava a dir... Sé que ho esteu esperant, però no la faré. Anava a dir, també surt Mick. Efectivament, entre les quals no podrà faltar el seu fill i havia posat expilot de Fórmula 1, sí. Expilot titular de Fórmula 1, Mick Schumacher. Aquesta és la meva tercera proposta. No vols fer cap broma de veritat? Jo... O sigui, no la faré. Sí que... La cara més íntima actualment de Michael Schumacher no és molt interessant, tampoc. No sé si és interessant, però agradable potser no... Tampoc. No... Bueno, passem a la següent. Ara ja són importants. Senna. Vale. Senna. Si teníem Schumacher, teníem Senna. O sigui, no es mata amb el no. títol. És el cognom i prou. Williams... Però quan hi hagi una que es digui Alonso serà la millor.
Efectivament, tremenda. Crec que la hi ha, però no et sabria dir. El cas, Senna, documental publicat el 2010 que ens explica la història de la llegenda del Brasil i 3 vegades campió del món, Ayrton Senna. T'imagines? La llegenda Bruno Senna. De la mà d'aquesta pel·lícula, basant en arxius exclusius de la família Senna, material de televisió i altres, veurem la història d'Ayrton Senna des dels seus inicis als karts fins la seva tràgica mort al Gran Premi de San Marino de 1994. Veurem, doncs, a l'Ayrton Senna més religiós, perfeccionista, ambiciós i conscient de la seguretat dels seus companys d'espectacle fins a arribar a ser doncs, l'autèntic ídol de masses que va ser, almenys per Brasil i per la Fórmula 1 en general. Coneixerem de primera mà fets que van des de la primera gran actuació de Senna a Mònaco al 84 amb un Toleman, que gairebé... Perquè Prost va fer... l'hem d'aturar i tal, però perfectament podia guanyar amb el que seria l'equivalent d'un Caterham. Perfectament. Sí. Fins a la seva èpica rivalitat amb el francès Alain Prost, òbviament això no podia quedar fora del documental, passant per la seva primera victòria i moments en què a pista Senna va prioritzar ser persona abans que pilot. No vols fer cap broma tampoc, Víctor? No, de Senna no. I aquesta, de veritat, Perquè Schumacher és alemany. de veritat que us la recomano, però molt, molt. Senna, molt recomanada, jo me l'he vista Aquesta i... Netflix no te la treu, no? No, a YouTube està. I la primera? La primera, Que crec que sabem tots quina és. sé que ho esperàveu, efectivament, tant vosaltres dos i la nostra audiència, evidentment, per mi, Rush és el santo grial cinematogràfic pels amants de la Fórmula 1. Sí. Un personatge digne de Hollywood, com era James Hunt, portat a Hollywood. Així doncs, Rush reviu la història i consolidació de Niki Lauda i James Hunt com a pilots del Gran Circ, tractant en detall el devastador accident de Lauda a Nürburgring, a l'Infierno Verde al 76, i el seu posterior retorn a Monza, una escena per mi brutal, aquesta, el retorn que sobre com que comença que no pot i després acaba quart, crec. Sí, una cosa així. Una autèntica bogeria. I també, òbviament, parla de la personalitat tan de farra pròpia de James Hunt i com li costaria la vida anys després. Llavors, a través d'aquest film de 106 minuts, no gaire, podrem veure la conclusió de l'èpic mundial de 1976 a Fuji, que li va servir a James Hunt per coronar-se per primera i darrera vegada com a campió del món. Una pel·lícula que jo us faig la sinopsis, però jo crec que Que no té gaire secret. Saps una mica de efectivament, Fórmula i que tothom l'ha vist. O sigui, a la mínima que t'agradi la Fórmula 1 i el cinema... 1. El més important Ja la de tots, l'actor que fa Niki Lauda és català. Sí. És català. Seria un convidat de l'hòstia. Daniel Brühl, es diu? Sí. És família alemanya, però és català. Ostres, doncs... Sí, és de Barcelona. Això és molt interessant. Potser Ens tirem al triple? Podríem intentar-ho. Jo, Daniel, si vols venir, mirem a càmera ara mateix, estàs més que convidat. Si vols el nom sencer és Daniel César Martín Brühl González Domingo. Daniel, estàs convidat. Aquí Endavant. deu haver-hi alguna de la reialesa. O... Alguna cosa. Víctor, Digues. on em poden veure aquest dijous? O sigui, avui, a les Avui? 4. Bueno, clar, ja ha sonat, és igual. Avui a les 4 he estat en fórmula ràpida. Demà, Víctor, a les 5 on Avui estàs tu? em podreu haver vist De forma... a les 4 de la tarda. Fórmula ràpida, també. A quina hora tu? De 2 a... De 2 a 3. Jo estaré de 2 a 4. He estat de 2 a 4, collons. Això del fals directe no... És que, per què menteixes? El fals Jo ho vaig dir la perquè aquest setmana home també passada. menteix. No. Que aquest home on estarà el dissabte amb nosaltres? Efectivament. Perquè jo també hauré de currar una mica, perquè si no... On estarem? Es fa el diumenge? Amb els nostres amics d'Asfalt Diumenge. A quina hora? No ho sé. 4 i mitja. No ho sé. Com vulguin. 4 i mitja, que jo abans treballo. A mi quan em truquin hi seré. I tant. 4 i mitja, nois, que abans jo no puc. I ells ho saben. A quin número ens poden escoltar? Al 96.3. T'ho has mirat molt bé, aquest cop t'ho saps. Si jo Has de tenir la demano xuleta, no? disculpes a Ràdio Mollet, no és que no m'ho vulgui aprendre, però sóc dolentíssim per aquestes coses, ho sento molt. On més, Víctor? On més? Spotify, iVoox, Apple Podcast? i intentarem a YouTube ja. Aquesta mateixa setmana. Podria ser perfectament que ara mateix, Ens estigueu veient per YouTube. efectivament, hagueu vist aquest vídeo per YouTube. I Instagram, Twitter i potser Potser algun home, clip tonto si es pot tenim treure ara a aquí, TikTok. si tenim el Però això no TikTok, m'encarrego jo,
Bueno, Això s'encarrega l'Aleix. Vale. Però, a veure, si tenim que aquest vídeo ha sortit bé, doncs ens veureu per TikTok també. Exacte. Exacte. Dit això, aquesta setmana són els tests. Espereu que hagueu gaudit d'aquest primer programa d'aquesta temporada. Jo moltíssim. No m'ho has demanat, però jo moltíssim. No, jo li he dit als oients, a tu m'és igual, perquè sé que sí. I fins la propera, visca la Fórmula 1. Visca. Ciao.